Les persones amb discapacitat intel·lectual tenen pitjor salut i envelleixen abans que la resta de la població. Els estudis científics així ho determinen. I és que aquestes persones van poc al metge i quan ho fan tenen dificultats per explicar la seva situació i no sempre reben una atenció prou correcta. Per això, FUPAR i PRODIS, amb el suport de l'Ajuntament i la Federació d'INCAT Plena Inclusió, han organitzat la segona edició del cicle de xerrades Quan estic malalt, escolta'm, per tal de garantir el dret a l'accés a la sanitat d'aquest col·lectiu. Les persones amb discapacitat intel·lectual expliquen de primera mà com els hi agradaria ser atesos. Vull que m'escoltin bé, que menys ull, que no sé com n'hem patit. Les xerrades inclouen la difusió de materials divulgatius elaborats per DINCAT, com ara un decàleg amb els consells pràctics per millorar l'atenció sanitària. El decàleg parla de coses, doncs, escolta'ls, mira-te'ls a la cara, són persones, no són nens, són persones adultes, explica'ls, malgrat vagin amb la família, tinc-els presents, perquè el malalt és ell, no la família, tot i que després hagis de fer també un acompanyament a la família. Però a vegades també una miqueta més de sensibilitat, una miqueta més de coneixement del que és el col·lectiu, perquè no només és aquesta falta de sensibilitat, no és així, no? A vegades no coneixem com és el col·lectiu, com són les persones amb discapacitat intel·lectual, com funcionen, els tipus de suports que necessiten, i a vegades aquest desconeixement fa que aquesta atenció tampoc sigui de la qualitat que requereix. Les sessions estan dirigides a professionals sanitaris i personal administratiu i d'atenció al públic dels 5 centres de salut de Mútua Terrassa. Una mica amb l'objectiu de millorar l'atenció que reben aquests pacients i aquestes persones als nostres centres i amb l'objectiu de millorar l'experiència del pacient i humanitzar els centres sanitaris. La primera edició del cicle de xerrades es va fer l'any passat als 7 centres d'atenció primària del Consorci Sanitari de Terrassa.